que ho entenguem paraules més baixes. Bé, i aquí tenim un concepte. Hem xerrat d'immigrants i natius digitals i xerrarem d'analfabetisme digital. Això és sàvia meva quan era jove, ja s'ha mort. Això és ma mare quan era jove. I direu, aquest tio ha vingut aquí a posar-se família i m'enseu emparellar i tal. No. Els conceptes que crec que l'entendreu. I sàvia meva era analfabeta, no sabia llegir. Era analfabeta, no? Supos que vosaltres això ho heu viscut, per això vos ho volia posar, no? Sabeu que ets analfabetisme, no? En canvi, ma mare no. Ma mare ja sap llegir, no? Clar, i en aquell moment, què va passar en el moment, en el xoc entre la gent que era analfabeta i els que no? Doncs van tenir diverses coses. O sigui, teníem pares i mares que, lògicament, no podien ajudar en els fills a aprendre a llegir, no els podien tutoritzar, no els podien controlar, ni siquiera, fins i tot, quasi bé els podien entendre, no? Exagerant un poc, allò de dir, tanta estona llegint, tant mateix, la vida, això de llegir, no sé... Sí que es va que volien que se formessin, però en el fons hi havia un xoc molt important, no? I teníem uns fills que tenien més coneixements que els pares, sabien llegir, cosa que els pares no en sabien, per tant, en aquest moment sabien més que ells, no? I una tercera idea és que els pares hi havia coses que no els podien compartir, perquè no sabien llegir. Supos que, com que tots teniu fills, una cosa que us ha alegrat molt va ser el primer dia que el fill vostre va escriure el seu nom, que probablement vosaltres li vau mostrar, no? Tal lletra, i el dia que va escriure el seu nom és una alegria, no? Te dona una alegria, això, no? Per tant, aquestes coses, lògicament, els que no sabien llegir, doncs aquesta cosa no la van poder compartir. O la primera redacció d'escola, certes coses que no podien compartir, no? I això, que era un concepte que tots tenim assumit, nosaltres aquí dins, que si els dèiem als nostres fills no s'ho poden imaginar, que algú no sapigués llegir, ara hem arribat a un concepte nou, que es diu analfabetisme digital, que és el que passa molt a la nostra edat, no? I que ens trobam pares i mares que no podeu ajudar, que no podeu tutoritzar, que no podeu controlar i fins i tot que no podeu entendre aquesta obsessió que tenen els vostres fills per tot lo digital, per entrar a internet, per tenir cosetes de botonets, etc, costa. Teniu també fills que tenen més coneixements que vosaltres, en els al·lots, hi ha passat un vídeo molt divertit, tot això està a internet, si ho voleu veure ho tenim, un vídeo molt divertit que era un fill que li explicava a son pare com havia d'emprendre la tecnologia i els hi ha demanat a ells, com que intentant lligar, que vos ajudessin a vosaltres a introduir-vos dins aquest món, perquè ells són els que en saben i vosaltres sou els que teniu el seny, no? Per tant, els he intentat fer veure que això havia de convergir a qualque banda perquè, si no, hi haurà coses que vosaltres no podreu gaudir dels vostres fills. Fotos penjades a internet, ja no us duen fotos en paper perquè els avegueu, se posen per internet, clar, si no hi sabem accedir, vídeos per internet, blogs, d'aquí 4 dies, bé, alguns ja deuen tenir blogs i d'aquí 4 dies n'hi haurà que faran blogs perquè tothom acaba fent blogs. Per tant, tot això, aquest analfabetisme digital, aquesta dificultat per trobar-vos, vos genera unes quantes coses, no? Unes quantes coses que diríem que són una certa impotència, impotència de no poder ajudar en el vostre fill en un procés de creixement, no? De fet, també una certa frustració, de dir, ostres, no puc entendre això que xerrin en tant de fills, en tanta gent a la vegada, no? Té també, notant també una certa indiferència, no? Això no ho conec, això d'internet, que pagui internet, que això no serveix de res. Això, realment, jo ja tinc una edat, me guanyo la vida, jo això d'internet, no. Una certa indiferència, no? Genera una certa indiferència. Podeu dir la contrària. La certa indiferència i el desconeixement ens genera un temor, perquè el desconegut sempre ens fa por, el conegut té aquest avantatge, si ho coneixem estem més tranquils, el desconegut ens fa una certa por, i tot això al final ens acaba duent a una cosa que és una prohibició. I a vegades, potser prohibim certes coses que després anem aprofundint, que potser sí que hem de prohibir, lògicament, no dic que no hem de prohibir, però el desconeixement, la por, la impotència i tal, ens pot dur a pensar que estan perdent el temps i potser estan cercant alguna cosa a la Wikipedia si realment fem feina. Això era un poc el concepte d'analfabetisme digital. Perquè, clar, els formats, la manera de comunicar amb molts, la manera d'escriure, fins i tot el llenguatge, evoluciona. Vam començar fent pintures per comunicar amb molts, pintàvem a les coves, i explicaven com havien de caçar, i els que venien darrere sabien com ho havien de fer, us expressaven,
compartíem, fins i tot era una manera d'art. Després van començar a picar les lletres en pedra, va arribar un moment que van tenir el pergamí, després va venir els papiros, el pergamí, i després va haver un moment en què va venir el paper i la tinta, no? I que hi havia una gent que era l'Iglésia en aquell moment, no? Que eren els encarregats d'escriure llibres i de copiar llibres i de dir quins llibres eren els que valia la pena copiar, qui no, mantenir una cal·ligrafia, etc. No? Això que dins el nostre món cristià, no entrarem dins la part àrab, no? I un dia va aparèixer una cosa que la diuen s'impremta, no? I allò va revolucionar un poc, va incomodar un poc a la gent de la cadira, perquè clar, una gent que no tenia nivell cultural tal, tenia unes màquines que feien llibres. Per això, les garanties que donen nosaltres quan copiem els llibres, tant els formats evolucionen.